Sou uns cracs i et puc dir que des que he entrat, per totes les proves que m'heu fet, m'hi sento absolutament segura, amb la qual em ratifico que la cultura és segura. Avui he vist unes estadístiques i em sembla que, així com en les festes, en els restaurants, en els mitjans de transport, s'han comanat centenars de gent, en cultura es coneix només un cas. Vull dir que jo estic molt tranquil·la, he estat al Festival de Sitges també, he anat al cine, he anat al teatre i, escolta'm, es respecta perfectament les mesures que segur que eviten que t'encomanis. Comparar-se sempre és bo per fer-ho millor. Ens hem de poder comparar i hem de resistir les comparacions, que vol dir que ho hem de fer molt bé, sobretot en un país que té el potencial que té Anglaterra i amb uns premis d'un prestigi com els BAFTA, que són el cinema anglès en connexió amb el cinema americà, treballa amb uns pressupostos i a un nivell fantàstic. Ja m'agradaria a Catalunya poder tenir la lottery com tenen ells i que el nostre govern s'hagués preocupat com s'ha preocupat el seu govern perquè hi hagués un cinema nacional potent i, per tant, uns curts potents.